Bon dia, estem amb el Carles García, de Futbol Botons. El Carles ens està ajudant aquí a Duendes con Arte. Hola, bon dia, Carles. Bon dia. Bueno, parlem primer de vosaltres. Escolta, em segur que hi ha hagut canvis a la vostra entitat. Sí, ara ens hem traslladat a l'Avens, ja portem uns mesos aquí i bueno, tenim una nova activitat amb noves competicions i bueno, estem fent nous socis i obrim també les portes a l'entrada de tenir gent nova, tant petits com grans, gent de totes les edats. Molt bé, quin horari feu vosaltres? Estem tots els divendres de 5:30 a 8 a la sala Pau Pujol de l'Avens. Molt bé, i escolta, si volem contactar amb vosaltres, teniu alguna pàgina web o correu electrònic? Sí, podeu entrar a través de la pàgina web, al nostre blog, que és espluguesfutbolbotonsassociació.blogspot.com o en el correu electrònic espluguesfba@gmail.com. Molt bé, Carles, doncs ara parlem d'una miqueta el motiu de per què esteu aquí. Escolta'm, us hem demanat ajuda i, hosti, no heu dut ni un moment, heu vingut de seguida. Sí, a nosaltres sempre ens agrada col·laborar amb qualsevol tipus d'esdeveniment solidari, amb gent constructiva, doncs, bueno, estem oberts sempre a col·laborar. Molt bé, Carles. Escolta, estàvem parlant fa un momentet abans de l'entrevista doncs que teniu previstes coses de futur. Sí, ara tenim el proper cap de setmana, el dissabte 28 de setembre. Potser l'esdeveniment més gran que s'ha fet en el futbol botons són la Lliga de Campions i la Copa Federació. Tindrem 64 participants, 32 camps de joc i es farà al Parc Joan Miró de Barcelona. Molt bé, Carles. Doncs escolta, en nom de l'organització volem donar les gràcies i agraïts. A vosaltres.